la primera frase. Hola, com va això? O hola, com va? Hola, com estàs? Què dius? Fem servir, si més no, a Girona. A Girona el deien, què dius a asko, erabiltzen dugu, norbaitekin topo egin, quan trobem algú, què dius? Com estàs, esateko, d'acord? Topa bé, o tot bé. I llavors la gent gran encara, això ja està força perdut, ja el Caneco, el dit de l'Albanyà, la gent gran encara diu, la recurrència que s'ha tenut, de busguat, i hem de batera sartu edo, de busguat, s'ha tenut. Bon dia, bona tarda, bona vesprada, bona nit, bona vesprada da iluntzea. Orduan iluntzeon, nola bai? Eta Valentziara ez esaten duzu horrek, ondo. Eta gero, anekdota bat bizi izan genuen iparraldean ibili ginenean ni eta nire lagun bat, hango hijituekin hizketan ibili ginen, katalan ez dakite arki batean, oso hizkuntza zoragarren egiten dute. Eta, hoxe, hijito bati galdetu genion, bueno, eta zuk hizkuntzatan egiten duzu. I ens va respondre jo, què fas? Què fas? Però com que què fas? Sí, jo parlo què fas. Eta antza, hijito horrek ez zeukan hizkuntza katalanaren kontzientziari, orduan berak hitz egiten zuen, kalean, nolabait egiten duten, eta egiten duten hortan, beti galdetzen diote elkarri, què fas? Alegin, como zaude o zertan zaretza. Molt bé, doncs presentem-nos. Un cop ens hem saludat, presentem-nos. Hola, jo em dic Jordi. I tu, com et dius? Vale, la següent frase, Hola, Jordi, jo em dic... La resposta era entonat. Molt bé, continuant. Jo soc de Girona. I tu, d'on ets? Doncs jo soc de... Sí? Perfecte. Jo visc a Castells, al País Basc. I tu, on vius? Jo visc a... Sí, aneu entenem? L'horten duzu, bai, nahiko horreza, I què t'agrada? Ze gustatzen zaizu? A mi m'agrada molt l'esport. M'agrada molt fer esport o m'agrada molt els esports. Vai? Correcte? Molt bé, doncs entenem totes les frases i ara m'agradaria que us poséssiu en parelles. En parelles, Si podeu, bicote callado. En parelles. D'acord? Sí? Elkarrekin, zuek adibidez d'Urbiok, estàs lliure d'aquesta noia, vosaltres dos, sí? Vosaltres en sou tres, ella en sou dos, vosaltres dos, tu per exemple en aquest aquí.